veritat és que ha sigut una experiència que mai hem experimentat, però que no s'hauria de tornar a fer alguna cosa així, perquè no sé, hem col·laborat prou, hem estat hores fent-lo i doncs ens agrada fer-lo. També hem estat en la natura i és un puesto que és molt bonico i ens agradaria que la fareu també. Jo ho considero una experiència prou positiva perquè no es coneix molt sobre la Real Fàbrica i estava molt abandonada, com si no existira, així que estem fent un bon treball. Hem pogut aprendre molt, ja que en les diverses coses audiovisuals i la Wikiloc hem pogut fer experiències molt bones. Ha sido una experiencia muy buena porque encima recuperas algo que estaba en el pueblo y todo lo que han hecho nuestros antepasados, y la verdad que yo no sabía que íbamos a hacer algo así. A mí me ha gustado mucho el trabajo y hemos aprendido mucho de cómo iban las fábricas antes, y ha sido un proyecto muy entretenido para todos. Ja està. Vos agrada esta fira que hem fet avui? Sobretot de les investigacions que han fet tots els col·legis i instituts? Sí, està bé. Molta persona, però sí, està bé, s'aprèn. És una manera de que la gent conegui la Real Fàbrica, perquè pràcticament la meitat de xiques que hi havia així no la coneixien. Sí, la veritat que els tallers s'han fet així, estan bé, molt bé, i recordem com se feia antes la ceràmica, que és l'important. A més, jo no m'esperava que n'hi haguera tanta gent, però ni de broma vull dir, no m'esperava que n'hi haguera tanta gent involucrada en el projecte que estem fent. És prou guai. Yo la verdad que me parece una buena iniciativa, porque ya que al participar todos los colegios, institutos de Alcora, pues la verdad que se involucran unos pocos. A mí me ha gustado también porque ha participado mucha gente y porque hemos perdido 2 horas. Y nos hemos perdido matemáticas y castellano. Tío, cómo no. Bueno, pues, per exemple, a qui haveu entrevistat? A Fernando Maeso i a María Luisa Porcar han sigut un dels treballadors que han treballat ja en la ceràmica antiga, i hem pogut treure molta informació d'ells perquè tenien molta experiència laboral com a intel·ligent. Jo, com a entrevistador, que em vaig encarregar d'entrevistar a estos, puc dir que ens han contat un moll d'experiències, ens han descrit prou bé com era la fàbrica i com funcionen els forns, i el treball de l'època i com era l'Alcora, i crec que és un bon treball. Bueno, pues, moltes gràcies per l'entrevista. Gràcies a tu. Acaba la nostra entrevista. Esperem que pugueu gaudir de fer una firma al nostre llibre de records per a la Real Fàbrica i agarrar més informació sobre la Real Fàbrica que no sapíeu. Ok, gràcies. Moltes gràcies.